Ixa gent que va comprar ara això del coronavirus i se fica una bolsa de plàstic aixina, com se fiquen les abueles quan plou, que les abueles fiquen una bolsa aixina perquè la permanent no se li vaig a fer la mà. Per ixa gent que va aixina a comprar, no res més que una bolseta d'estes transparents, o d'estes no veig bé, però ells potser se la fiquen també i diuen, veus, així ja estic jo salvat del coronavirus. Diu, potser ell també es pensa que està salvat, jo què sé, d'un huracan, o potser ell també se pensa que potser ara ve un maremoto i ell està salvat. S'ha de ser tonto, del cap, o una persona d'estes que... un cap de siri, que diríem. Ixa gent que no està bé del cap i tira mà de bolseta per protegir-se. Per aquesta regla de 3 podríem haver ficat una gran bolsa de plàstic a les falles o a la Madalena, que cobrirà tot Castelló i tota València, una d'estes ben gran, i ja, clar, hauria anat ahir el coronavirus i hauria dit, no, jo ahir no entre. Jo ahir no entre. I la gent té intel·ligència, la que gasta aquestes bolsetes. Se'n van ahir al supermercat a reventar-lo en la seva bosseta, així, agarrant crilles en la mà i agarrant sepieta i el que siga, però la bolseta i tocar-no tot i a veure, ja no queda paper del batent, a veure, i tirar mà. I ja se'n va content a casa de que ell està salvo. Ni Superman ni res ho havia pensat, d'aquestes coses. N'hi ha que veure què d'estarifar la gent, en vez de gaudir un llibre o mirar a veure què s'ha de fer, doncs ja va ser les mans. No donar-li la mà a ningú, prendre vitaminetetes, intentar no eixir al carrer, no donar abraços, no anar per ahí, menjar bé. Pues no, tira mà de bolsa de plàstic i ja estoy salvado. Jo esta gent que no pensa massa, jo no sé si podrien tindre derecho a voto, però bé, ahí estan. I mentre estiguen ahí, així no avançarem. La gent diu que hem anat a la lluna i jo no m'ho crec. En gent d'estar per el planeta pegant voltes. Jo no m'ho crec, però bé, ahí estan. Què anem a de fer-li? Bo, bé. Cuideu-vos, això sí, bé.